Hola, som els alumnes de l'Escola de Serreta. Fem tercer i som 24 alumnes. Nosaltres hem fet una assemblea i vam pensar i a l'assemblea vam fer un projecte. I nosaltres vam pensar per aprofitar un espai enjardinat que hi ha matolls i una estàtua que ja no es fa servir. I ens agradaria aprofitar-ho per ficar una tirolina i un record. Ho volem fer perquè els nens petits tenen moltes coses per jugar i en canvi els nens grans no en tenen tantes. I així tots els nens puguin jugar. Si quedessin uns quants diners, ens agradaria ficar una vorera al davant de la biblioteca, perquè quan sortim del parc ja dona directament al carrer i per la seguretat necessitaríem aquesta vorera.